Palabrava Ah, no, ells són palabrava. Ells fan pala, però són xorxa. No, però ho fa bon. Ah, vale, són pala, brava. Pala! Brava! No, perquè van autobús. No, han canviat, ja s'ha canviat la tàctica ara, No, perquè no sortirà. Sí, Perquè n'han de fer quatre. però mira que no fan tanta esquena. Estan canviant la tàctica, perquè ara fan una mitja esquena, no fan esquena. Veus que no baixen tant? Es moren, que acaben rebentant. Deu ser més eficient aquest any. No ho sé, aquí que m'accepto el segon dia, però jo ho Parlava com tu. És que ni que em pagueu. S'hagués posat ella a remolc. Sí, no, ja. Aquell noi que no venia, no sé què era. Marro, el que acaba de parir. És que no els conec. Marro, sí. I al final està l'Ucho o què? Acaba de... Sí, sí. No és el dia de les eleccions? No, és el bril. Com a punt. Sí, ja està, ja han girat. Els aliments, sí, sí. No arriba, si arribem a les 8 i no sé quant. Bueno, supongo que presentar papers i fora. Home, si tens el viatge 4 mesos abans del dia... I no és el més fort de tots, l'Aidor està per sobre i el Martí està per sobre, Home, si l'agafes 2 dies abans, doncs ja ho entenc. Si jo tinc el bitllet agafat al febrer... Jo vaig arribar i vaig estar de segons. Va arribar a 450. No et presentes, pagues la multa... Segur que em toca aquesta, em toca. Què va? Jo tinc poca força. La dieta, no? La dieta pot Joder, els dos. No vegis, no, els John? Com hi van? I vaig començar a baixar. Vinga, vinga. A veure. Una, dues, Se l'ha passat. tres. Se l'ha passat. Hòstia puta. No. Ah. Sí, més. Marta. Oh! Quina putada. Mira, m'estic fotent els cacauets encara més ràpid que abans, de puta madre. No, ara sí. Ja recuperaran. Hòstia puta. Hòstia puta. Bueno, pues quédate. Uf, por favor, quins nervis. Bueno, què passa? No, que són varios, la pobra. No, que són disfrutar ara, pobra, diu. Bueno, no sé. Jo moro, fàcil. Ja, ara sí. Ara agafes de l'orifici, pues no hi ha més. Claro. Hosti, m'acabo de menjar una cosa. Oh, quin fàstic. Menges una avellana.
Vinga, nois. Vinga, casos de l'engrafat. Va. Va, sí, Ara sí, bé. Va, nen. Jo? Humor absurdo, total. I jocs de paraules. Bueno, per haver fet dues sinagogues, cagues a les bragues, ho veig abans. Va, nois! Van superbé, Joder, macho, has recuperat que flipes. Joder, putes màquines, tio. Uita, no t'ho perdis, Maquinots. Nos saludó 2 semanas, ahora ya no, ahora sí. Guanyaven, Sí. Però encara queda la segona. 3? Ah, no. Quants són? Va, nois! Va! Vinga, John! Va, John! Home, i tant, però sí. Ja, no voldria estar al seu lloc ara fora. Perquè han canviat.